passat diumenge al matí es va celebrar una nova edició de la tradicional Fira d'Antiguitats al Parc Pompeu Fabra, un esdeveniment que s'organitza des de 1995. Enguany és la quarta ocasió en què Cardedeu acull aquest mercat. Antiquaris i brocanters de diversos punts de Catalunya i Espanya van exposar tota mena de peces ben curioses al públic interessat. La feina d'aquests venedors consisteix en comprar i vendre objectes utilitzats amb menys de 100 anys. També donen l'opció als compradors d'adquirir peces restaurades i d'intercanviar objectes. Nosaltres fem 4 a l'any i ara ens queda aquesta que estem fent ara i el 22 de novembre. De tota Catalunya i bastanta gent de l'Aragó, de València. Hi ha unes dates, nosaltres el que fem és posar en contacte els antiquaris amb la gent que està interessada en un determinat dia en un determinat lloc. En aquesta edició a la fira s'hi van poder observar peces ben peculiars com ara joguines, càmeres antigues, espases, quadres i mobles. Una oferta de productes ben variada que va atreure un públic ben divers. Una cita que els amants del col·leccionisme no es podien perdre.